Bona nit i benvinguts a Esports Terrassa. El club Natació Terrassa ha sumat la tercera victòria a la Champions League de Waterpolo, la segona consecutiva i fora de lluny de l'àrea olímpica després de guanyar per 8-9 al Hannover Alemany. Una victòria que dona al conjunt de Didac Covacho 9 punts a la classificació. Tot seguit veiem imatges d'aquest partit. Benvinguts a Esports Terrassa, comencem. Com dèiem, el club Natació Terrassa ha sumat la tercera victòria, segona consecutiva, a domicili, a la fase de grups de la Champions League de waterpolo. El conjunt de Didac Covacho ha derrotat 8-9 al Hannover Alemany, en partit disputat aquesta mateixa tarda. El quadre garenc ha començat força malament, amb un parcial de 3-0, però s'ha refet ràpidament. Les dianes de Ricard Alarcón, Víctor Alegre i Fran Sánchez han permès arribar al descans amb empat a 4. A la represa, el Hannover ha tornat a agafar un avantatge de 2 gols, 7-5, però un parcial de 0-4 del Terrassa ha sentenciat. Sánchez ha fet el 6è pels de Covacho abans d'acabar el tercer quart, mentre que l'últim ha començat amb dues dianes seguides de Sergi Mora i una més d'Alegre, fent pujar l'Electrònic fins al 7-9. Els alemanys només han tingut temps per fer el 8è. Com dèiem, el Terrassa tanca la primera volta de la competició amb 9 punts. Bueno, creo que ha sido un muy buen partido. Hemos estado ordenados, hemos tenido velocidad y sobre todo ha sido muy, muy importante pues, en la defensa, ¿no? Al final, un gran equipo como es Hannover, hemos conseguido dejarlo a 7 goles, que creo que bueno, es toda una hazaña, así que muy contentos por cómo lo estamos haciendo. Això pel que fa a la Champions. I a la Lliga, dissabte, el conjunt de Didac Covacho va resoldre còmodament l'últim partit de la primera volta. Va golejar el Navarra abans d'arribar-se a l'aturada de la competició, que serà de pràcticament 2 mesos. El Club Natació Terrassa ha tancat amb una golejada la primera volta a la Lliga Primat Masculina de Waterpolo. Aquest dissabte ha superat per 23-7 el penúltim classificat, el Navarra, un triomf que el deixa en la tercera posició amb 22 punts. La resistència visitant s'ha limitat al primer període, que ha acabat amb 6-3. Els navarresos han arribat a empatar a 3, però el quadre garenc, que estava dirigit per Edu Vera, a causa de la sanció de Didac Covacho per acumulació de targetes, ha clavat un parcial de 3-0 que ha tingut continuïtat en el segon quart. Tanteig de 5-1 i partit resolt al descans, al qual s'ha arribat amb 11-4. La dinàmica s'ha mantingut en els dos últims períodes i l'avantatge no ha deixat de créixer fins als 16 gols de diferència. Bernat Sanahuja, amb 5 dianes, i Alberto Barroso i Víctor Gutiérrez, amb 4 cadascun, han estat els màxims realitzadors del partit. Entre els 3 han sumat 13 dels 23 gols del seu equip. Al principi s'ha vist clarament que si no surts molt posat, els hi permets amb ells el teu tipus de joc, és un joc molt lent. Nosaltres hem de jugar ràpid i fins que no hem entrat amb la nostra velocitat de joc ens ha costat una mica i després sí que ja és el que havia de ser. La Lliga s'atura pràcticament 2 mesos amb motiu de l'aturada nadalenca i la disputa del Campionat d'Europa a Budapest, Hongria, entre el 12 i el 26 de gener. El Club Natació Terrassa no tornarà a jugar fins l'1 de febrer, quan visiti el Natació Barcelona, equip amb qui es troba empatat a la classificació. Per la seva banda, l'equip femení del Club Natació Terrassa també ha acabat la primera volta amb golejada. Ho ha fet a l'àrea olímpica en el derbi vallesà contra el Rubí, amb qui s'ha imposat per 17-8. Les agarenques se situen 5enes a la taula. El Club Natació Terrassa s'ha emportat el derbi vallesà de la Lliga Premat Femenina de Waterpolo davant del Club Natació Rubí. El conjunt de Xavi Pérez ha guanyat per un contundent 17-8, sumant així la segona victòria consecutiva. Les agarenques tanquen la primera meitat de la competició en la 5ª posició, amb 15 punts, un per sota del quart, el Sant Andreu. Tot i el resultat final, el primer període ha estat molt equilibrat i un autèntic festival ofensiu, amb 5 dianes per a cada equip. Les rubinenques han arribat a gaudir de 2 gols d'avantatge, 3-5, però Olga Domènech, per partida doble, ha posat les taules al marcador. A partir del segon quart, el Terrassa ha sabut ajustar millor la seva defensa, anul·lant per complet l'atac del seu rival, que no ha marcat cap gol per 3 de les locals, obra de Paula Leiton, Noelia Cuenda i Martina Cardona. El descans ha arribat amb 8-5. A la represa, el conjunt de Pérez ha accentuat la seva superioritat i ha resolt els 2 darrers quarts amb un parcial de 9-3. Bea Ortiz, amb 4 gols, ha estat la màxima realitzadora del Terrassa.
M'han encaixat a la primera 5 gols i amb les altres 3 parts només hem encaixat 3 gols. Surto content per aquest canvi en defensa i aquesta és una mica la línia que buscàvem de creixement de l'equip i sobretot acabar la primera volta amb molt bones sensacions i sumant contra el Rubí, que l'any passat va quedar per davant nostre, és important. Surto satisfet. Les festes del Nadal i l'Europeu de Budapest també aturen la competició femenina, que no es reprendrà fins l'1 de febrer, data que viurà un nou derbi vallesà a Can Llong contra el Sabadell. I en hoquei herba, Atlètic i Club Egara comparteixen liderat a la divisió d'honor masculina després del doble compromís del cap de setmana i a falta de poc menys de 2 setmanes per la Copa del Rei. Una competició que el Terrassa no té assegurat ja que necessita una carambola en l'últim partit de la primera volta. Queda una jornada per acabar la primera volta a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després dels dobles enfrontaments d'aquests 3 dies i el Club Deportiu Terrassa és l'únic equip local que no està classificat per la Copa del Rei. Sí que ho estan Atlètic i Club Egara, que tornen a compartir lideratge amb 18 punts, això sí, amb un partit més per als ratllats. Els del Pla del Bonaire, que divendres van golejar 0-4 al Holaceta, han sumat la primera derrota a la competició en caure aquest diumenge per 2-3 contra el tercer, el Club de Campo. Andrés Mir, al final del primer quart, ha posat per davant el conjunt madrileny, però un penal córner transformat per Pau Quemada en el tercer període ha equilibrat el partit. David Aura ha capgirat el marcador, però l'alegria local ha durat ben poc. El Club de Campo ha remuntat amb 2 gols de penal en els darrers 5 minuts, obra d'Enrique Zorita i Ignacio Bajo. Ja no el 2-1, sinó que n'has tingut algunes per fins i tot ja marxar de 2 i aquí sí que mataves el partit. La part dolenta és no matar el partit, justament. No matar el partit, sigue-li per no aprofitar doncs, les que tens, no estar superconcentrat en tot el que tens, com deixar de defensar, pues, i amb aquell punt d'atenció que necessita un partit de hockey, deixar-ho de fer perquè al final dones peu a que pugui passar lo d'avui. L'Atlètic ha guanyat els seus 2 partits per 2-3 contra el Complutense i 6-1 davant el Holaceta, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha caigut per 5-0 amb el Club de Campo i 2-4 amb el Complutense. El conjunt de les Pedritxes és últim i necessita una carambola de resultats per disputar la Copa. I a la divisió d'honor femenina també falta una jornada per acabar la primera volta. A aquest pont hi ha hagut doble jornada divendres i diumenge amb resultats dispars pels equips terrassencs. Egara i Club Deportiu Terrassa tenen assegurada una plaça a la Copa de la Reina, al igual que l'Atlètic com a organitzador. Doble jornada a la Lliga Iberdrola d'hoquei herba. Divendres no va ser un dia rodó per als equips terrassencs, ja que només el Club Egara es va emportar la victòria en derrotar 3-0 la Reial Societat. Berta Bonastre i Carola Salvatella, per partida doble, van ser les golejadores. Aquest diumenge, però, l'equip d'Albert Massaguer ha caigut per 2-0 al camp del líder, el Club de Campo. Ha faltat una jornada per acabar la primera volta. Les ratllades són 6enes, amb 11 punts, i estan classificades per a la Copa de la Reina. També ho està el Club Deportiu Terrassa, quart amb 14 punts, després d'empatar divendres a 2 amb el Polo i guanyar aquest diumenge el Cué, el Sardinero, per 1-3. Contra les barcelonines, l'equip de les Pedritxes va remuntar 2 cops un marcador en contra, en uns últims 8 minuts vibrants i en els quals es van transformar 3 penals. Clara Icart va neutralitzar el gol inicial de les visitants. Chantal Giné va col·locar l'1-2, però de nou Icart va salvar un punt per al seu equip. L'Atlètic, per la seva banda, ha sumat 2 derrotes en caure per 1-5 amb el Complutense i per 5-3 amb la Real Societat, però té assegurada la seva presència a la Copa com a organitzador. Parlem de futbol. La selecció catalana amateur ha quedat eliminada a la primera fase de la Copa de les Regions UEFA. Després de debutar amb empat contra Extremadura, el combinat de Toni Almendros estava obligat a guanyar ahir l'Aragó per seguir endavant en la competició. Però no ha estat així i l'equip català ha acabat perdent per 1-0. L'únic gol del partit ha arribat en el minut 19, obra de David Sicília. Recordem que 3 jugadors del Terrassa havien estat convocats. El porter José Ortega, que va ser titular contra Extremadura, el defensa Pellegrín, que ha jugat els 2 partits, i Jaume Pasqual, que ahir també va sortir en l'11 inicial.
Barça, Espanyol i Girona són alguns dels equips de primera fila que han disputat aquest cap de setmana el torneig d'hivern de futbol base que organitza el JAVAC. La competició s'ha desenvolupat en format de futbol 7 i en 3 categories d'edat, d'entre 6 i 9 anys. Reus i Espanyol han estat els guanyadors. Aquest pont de la Constitució, el futbol base, ha estat protagonista a la ciutat de Terrassa. El Club Unió JAVAC i Terrassa ha celebrat la quarta edició del torneig d'hivern de futbol base, un torneig que s'ha consolidat com una de les cites importants pels jugadors dels filials d'equips d'arreu de Catalunya. Un torneig que s'ha jugat en la modalitat de futbol 7 a les instal·lacions de les Palmeres i el municipal de Can Jofresa i que ha comptat amb un cartell de luxe amb la presència de clubs com el Barça, el Girona, l'Espanyol, el Cornellà, l'Adam o el Gimnàstic de Manresa. La participació d'aquests equips és una motivació extra pels clubs de menys renom i lluny de Barcelona, que poden creuar-se amb equips d'entitat que no troben a les seves lligues territorials. Al principi, quan muntem el torneig, la primera premissa de totes és que l'organització sigui bona. L'organització sigui bona perquè els equips vulguin tornar al torneig i que cada any, ostres, podem consolidar i tenim cada any els millors equips. El feedback sempre és bo i aquest any també. Aquesta edició ha comptat amb 150 jugadors d'entre 6 i 9 anys, dividits en 3 categories. Divendres i diumenge ha estat el torn dels prebenjamins i benjamins de primer any i dissabte ha estat el torn dels benjamins de segon any. En la categoria de benjamí de primer any, la final s'ha disputat entre el Girona i l'Espanyol en un partit que ha acabat 1-0 a favor del conjunt blanc i blau. Molts dels clubs que hi han participat ja esperen amb ganes la cinquena edició, que es celebrarà l'hivern que ve. Parlem de triatló, concretament de la vessant, de la dualó i de la cursa de muntanya, perquè aquest proper diumenge arriba una cita ja consolidada en el calendari, la desena edició del dualó i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Per parlar dels preparatius i com arriba aquesta desena edició, avui ens acompanya al plató de Canal Terrassa Àlex Frías, coordinador del dualó i cursa de muntanya. Àlex, què tal? Molt bona nit. Hola, bona nit, Joan. Què tal? Com arriba aquesta desena edició? Sempre un 10 és una xifra esperada, desitjada i també per celebrar, no? Home, doncs amb moltes ganes, perquè ja són 10 edicions, una que vam haver d'anul·lar pel tema de les ventades aquelles que van haver-hi fa 3 o 4 anys, i que si no seria l'onzena, i bueno, amb ganes que tot surti molt bé, molt rodó, queda una setmana, és aquest diumenge, i bueno, volem que surti tot rodó, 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 perfecte, tant a la cursa com a la dualó, que vinguin molts participants i que sigui un dia de festa per la ciutat de Terrassa, no? Sempre la gent sol apurar a l'hora d'apuntar-se, però ara mateix, com està el tema d'inscripcions, no? Recordem que estem parlant de... Ara parlem de les novetats, del que hi ha, però de la cursa i del dualó... Mira, a nivell de la cursa estem a 130 inscrits, pràcticament. Ho he estat revisant abans d'entrar aquí. I amb la qual cosa animo a tota Terrassa que s'inscriguin i que és una cursa que es corre pels llocs que ja coneixem d'aquí a la vora dels Camps de la Gara. I a nivell de la dualó estem tocant ja les 100 persones. És a dir, el dualó de muntanya és un tipus de competició que últimament està tenint una certa dificultat. Sí que és cert que altres anys havíem tingut unes inscripcions més alegres, per dir-ho d'alguna forma, però aquest any estem aquí amb 100, preveiem que arribarem als 200 i escaig participants i amb la qual cosa més o menys farem els mateixos números que l'any passat, una miqueta més, esperem. I estem per aquí, més o menys. Estem veient imatges de l'edició de l'any passat, tant de la cursa com de la dualó. Parlava de 10 anys, perquè sempre és maco de celebrar, però a més aquest any, no sé si és per la data que la secció triatló presenta una sèrie de novetats, començant per la cursa, en el que hi aposteu per endurir una miqueta el traçat. Una miqueta, una miqueta. Tampoc hem volgut, és una cursa... Per no espantar la gent, una miqueta. Una miqueta, una miqueta. És una cursa que hem volgut fer canviar una mica el traçat, perquè sempre pujàvem cap a Can Candi, pujàvem, fèiem les S típiques i tot això, i aquest any no és que deixem de... No és que no arribem a Can Candi, però arribem a Can Candi per una altra banda. Deixem una mica de sorpresa, no? El que sí que hem fet és que el desnivell positiu puja una miqueta més, fins a més 400 metres, però la distància en si no arriba a més 400, són 300 llargs.
I la distància sí es manté, són 10 quilòmetres i escaig. El que passa és que, clar, com que l'hem provat nosaltres, hem anat a córrer, l'hem feta, hem vist bueno, que es podria allargar en temps una miqueta i es pot solapar amb l'altra, hem avançat un quart d'hora a l'inici de la cursa, a 9:15. I aleshores, bueno, però és una cursa que es pot dir que és assequible per gent que entreni i que estigui mínimament preparada per fer curses d'asfalt, és preparatòria per la temporada d'asfalt, preparatòria per la temporada de trail, preparatòria per moltes coses. O sigui que jo crec que és interessant. Sí, perquè sí que és veritat que hi ha molta gent que salta dels 5 als 10 quilòmetres en asfalt, després muntanya, evidentment, és molt més accident, però és el que comentes, no? Que no és un, sí, no és un tipus de competició adreçada a aquella persona preparada o molt preparada que fa trail, sinó que estem parlant de que una persona que mínimament estigui preparada en asfalt pot fer aquesta cursa. Si volen venir, exacte, si està començant la temporada, és una cursa ideal. Si el participant del trail dius, mira, doncs jo tinc un objectiu de cara al mes de juny, encara queda molt fins al mes de juny, no comences a fer 50 quilòmetres demà passat, doncs, hòstia, doncs és una cursa ideal, per agafar una mica de xispilla, una mica de córrer, que això va bé, i anar ràpid. I és una cursa en aquest sentit que està bé. Per la persona que fa esport saludable i que diu, hòstia, doncs tinc un petit repte que és anar a córrer hora i pico per Terrassa, per aquí, pels camps que ja coneixem i per la muntanya que ja coneixem. Hi ha molts, que si que fas, si fas una volta per la zona de sí, per sobre de l'àrea 40, del quart cinturó hi ha moltíssima gent. Nosaltres, sí, exacte. Nosaltres a nivell de circuit sí que és cert que el que no toquem és el parc. El parc natural no el toquem, perquè a nivell logístic i a nivell de permisos i a nivell de tot, això ens complica moltíssim. I aleshores sempre diem que som preparc, no? Que no vol dir que sigui més fàcil, perquè també tenim altres complicacions, perquè són terrenys, tots són privats, però tothom passem per allà, i això seria un altre debat, no? Però en aquest sentit és el que per on anem nosaltres, sí, sí. I perquè fa la cursa aquí sí que, entre cometes, mimeu una miqueta el soci. Aquest any sí, el soci té un petit avantatge. Això és important. Com que som la secció de triatló del Club Natació Terrassa, el preu de la cursa en general, són 13 euros, que és un preu que creiem que és molt, molt correcte pels preus que hi ha dels trails i de les curses i de tot. I pel soci del Club Natació Terrassa té un preu especial de 9 euros, que són 4 euros més econòmic que el preu estàndard, que creiem que, bueno, que està bé. A nivell de cosa important, a nivell de regal per ells, o sigui, tenen tots els avituallaments igual que el Dualló, tot això no, l'avituallament de meta és igual, i a nivell de detall, de regal específic, són uns mitjons tècnics de cursa per córrer de la marca Hoco, que és un dels nostres sponsors d'aquest any. Això pel que fa a la cursa. Evidentment que, no sé si dir la competició estrella, però sí que és veritat que el Dualló és el que sempre sol arrossegar més gent el diumenge. Una Dualló que presenta novetats, per començar, és Campionat de Catalunya, en la qual cosa el fet que s'organitzi absolut, en la qual cosa que us doni aquesta organització, fa preveure que vingui algun dels millors duallons, duatletes, triatletes aquí a Terrassa. També és un esport, en aquest sentit, però bueno, ja hem vist a la llistat que hi ha hagut antics campions d'altres edicions, que ja han vingut cap aquí i que estan inscrits, o sigui que preveiem que el nivell serà, en aquest sentit, de lo milloret que puguem veure en el duatló de muntanya. I el duatló, evidentment, perquè la gent que no ho sàpiga, són tres trams, se surt corrent, després hi ha, evidentment, el pas per agafar la bicicleta de muntanya per tornar acabant corrent, i sempre és un recorregut pel que fa al circuit similar al de la cursa, no? Sí, similar. Intentem aprofitar segments. El duatló, com a tal, encara que hagis comentat això, que és el Campionat Nacional de Catalunya, sí que és cert que està obert a tothom, és a dir, del total de places, hi ha unes 90 places que són per no federats, és a dir, tothom que estigui en forma, que tothom que d'això es pot inscriure i competiré igual que la resta de participants. Això no hi ha cap problema. La cursa com a tal són 6 quilòmetres de cursa a peu, que es fa sortint del Camp de les Nacions, es fa una volta a una illa de cases, més que res per estirar el grup, no és perquè sigui maco, ni molt menys, però és per estirar el grup, i ja ens anem cap als Camps de la Gara i s'aprofita part del recorregut de la cursa, part, no tot. Després ve la part de BTT, que són uns 22 quilòmetres, no arriba, entre 21-22, i en aquest sentit és pràcticament igual que l'any passat. Aquest any hem estat intentant buscar alternatives de circuit, però el fet de no voler tocar el parc fa que se'ns compliqui moltíssim l'assumpte. I aleshores és un circuit que el tenim bastant controlat, hi ha alguna petita modificació, una petita trialera, algun petit canvi,
però en un 90% és igual que el de l'any passat. I aleshores, un cop ja quan arriben cap a boxes, un altre cop que està, no sé si ho comenta, però està al Camp de les Nacions, sí. Doncs ja queda la part final, que són, no arriba a 3 quilòmetres de curs a peu, que això sí que és totalment pla i és a tope per acabar-ho donar tot i acabar entrant en meta. Estem veient precisament imatges d'una dualó, però no de muntanya, sinó de carretera, és la dualó d'Igualada. I he volgut aprofitar la teva presència, Àlex, per parlar de quin moment viu les dualons, perquè, no sé, el calendari com que acaba està més atapeït, no?, entre dualons de muntanya i també dualons de carretera, no? No sé si us ho esteu trobant, no?, que cada vegada s'amplia l'oferta, no sé si de dualons, de curses de resistència per muntanya, etc. El calendari està atapeït de tot. O sigui, no hi ha cap de setmana que no hi hagi una cursa de lo que sigui, no? I aleshores, el dualó de carretera, per dir-ho d'alguna forma, o el dualó en general, no és correcte el que vaig a dir, però perquè ens entenguem, sempre ha sigut el germà petit del triatló, en el sentit que arribava l'hivern i a l'hivern no es pot competir a l'aigua i es feia com una cosa preparatòria de cara al triatló. Els triatlons, no? Això ha canviat, perquè això a dia d'avui comencen a haver-hi duatlons des de pràcticament. I aleshores el duatló de carretera sempre començava quan començava a fer una mica més bon temps, perquè la carretera és molt dura i quan fa fred costa, no? Què ha passat últimament? Doncs que el boom del duatló de carretera, del trail de muntanya, de tot això, fa que hi hagi molta oferta. I és així, no? I aleshores, clar, et trobes que estàs competint amb molta cosa, no? I ara, per exemple, el circuit de duatló de muntanya, quan fa uns anys eren 10 o 12 curses, que començaven al novembre i acabaven al febrer, actualment són 6 curses. I el duatló de carretera ha passat pràcticament a l'inrevés. El duatló de carretera, quan començava la temporada al mes de març, per dir alguna cosa, ara comença al gener. El 12 de gener ja hi ha un duatló de carretera, que és una època molt, molt freda, no? I com s'ha pogut veure aquí, la gent va amb màniga curta, no? O sigui, que fa fred, no? Això fa que diguis, ostres, doncs limita molt l'enfoque del que està entrenant per duatlons i el que està entrenant i què és el que faig. I també el que afecta molt és el tema del trail de muntanya. El trail de muntanya a priori no té temporada, perquè sempre... Sí, perquè a totes les estacions sempre veiem alguna cosa. Sempre hi ha trails de muntanya, per tot arreu. O sigui que, i aleshores, també competeixes aquí contra molt tipus de cursa. I el duatló de muntanya, un dels hàndicaps que té, per dir-ho d'alguna forma, és que no has d'estar fort, que sí que ho has d'estar, sinó que a més has de tenir tècnica a la bici de muntanya, per baixar, per d'això, i tal. Hi ha molta gent que no està disposada, perquè si no tens tècnica, si tu estàs fort però no tens tècnica, faig duatló de carretera. Tot això condiciona i limita molt, i passen coses d'aquestes, que costa molt aconseguir inscripcions i et vas com una mica encaixonant, no? Això ens hem de reinventar el tema, crec jo. A veure com acabem a nivell d'inscripcions, que això també serà molt important, però ens haurem de replantejar què és el que fem, deixem de fer. Parles dels trails de muntanya, que cada hi ha molta més oferta. Vosaltres heu afegit aquest any, no sé si acabareu donant la terme o no, el tema de la combinada. Perquè els nostres telespectadors ho sàpiguen, la combinada és que pot participar un participant, tant a la cursa com a l'abdualó, i és una miqueta la suma, si ho he explicat bé, però ho veus factible poder tirar endavant aquesta combinada? I per què heu apostat per aquesta versió? Aquest any buscàvem fer algun tipus de prova diferent i se'ns va ocórrer de fer, part de les petites novetats que hi ha hagut, el tema de la combinada. Era un experiment, no?, per dir-ho així, a veure si algú vol fer les dues curses, algú que està preparant una cursa de resistència de llarga distància, doncs, ostres, està bé, doncs primer fas la cursa de 10 quilòmetres amb el seu desnivell, després acabes i fas el duatló com a tal, perquè hi ha temps, o sigui, ja està tot muntat perquè hi hagi temps, no? I si bé preveiem una participació petita, no preveiem 50 participants, això no, preveiem uns 10, 15 persones, 20 persones, com a molt. A dia d'avui estem justets, com que estem justets vol dir que no arribem a 5 persones. Aleshores, clar, és un plantejament de dir, ostres, a veure si hem de fer una reflexió també de veure què és el que ha passat, si no acabem d'arribar al públic, si a la gent no li agraden les coses tan dures o no és el moment adequat ara, o què és el que haurem de fer, no? Però, bueno, factible ho és, s'ha d'entrenar molt més que no pas l'altre. Evidentment. Això sí.
Àlex Frías, gràcies per acompanyar-nos avui al protocol de Canal Terrassa. Recordem que també serà una duatló solidària perquè 50% de la inscripció va per la marató... 50 cèntims de la inscripció va per la marató de TV3, que serà el mateix diumenge. I ja acabo. Convido a tothom que vulgui passar per allà, que vagi, que vegi, que mirin. Tenim diversos sponsors per allà, patrocinadors. Si algú té rellotges, tenim Garmin aquest any que patrocina nosaltres, té un petit stand allà que podrà donar suport tècnic, o sigui que hi ha cosetes interessants a veure. Doncs el principal, que la gent s'apunti, que vagi tot perfecte el diumenge a l'organització i que hi hagi una 11a edició de cara a la temporada que ve. Àlex, que vagi tot molt bé i gràcies. No, gràcies a tu, a vosaltres. Gràcies a l'Àlex i també gràcies a tots vostès. Dilluns vinents podran veure una crònica extensa d'aquest duel i cursa de muntanya. Nosaltres els emplacem fins d'aquí 7 dies, però tenen demà una cita a Canal Terrassa a partir de les 6 de la tarda, especial Àrea de Joc, on celebrem els 4.000 programes d'aquest clàssic esportiu de la Ràdio Municipal de Terrassa amb molts convidats. Gràcies per la seva atenció i que passin una bona setmana. Adéu-siau.